No. I en el País Valencià ens hem escarrassat, ho tenim molt malament. Hi ha un nyam muntat que en el seu moment va ser heroic i no podia ser de cap altra manera, però al cap de tots aquests anys és impresentable que no haguem pogut legalitzar la xarxa de repetidors en allà. Llavors, no li podem donar la culpa de tot al govern valencià, encara que la té tota i més, però nosaltres també, perquè no hi ha hagut l'esforç de prendre seriosament el país i la seva cultura. Un país seriós i una cultura seriosa no depenen d'aparells tolerats però que no tenen cap fonament legal. Sense cap freqüència legal, cap títol habilitant que permeti emetre ni haver-lo demanat mai, i a més la pretensió d'emetre continguts pels quals no es tenen els drets. De manera que nosaltres no podem funcionar d'aquesta manera i esperar ser reconeguts com un nou país europeu. Bé, ho estem intentant arreglar, és molt difícil, en aquests moments ja gairebé tinc la convicció que amb el que ens queda legislatura no ens en sortirem, però hem intentat prendre'ns el país seriosament, no com una conya. I bé, això substancialment el que us volia dir, és dir, hagut aquest esforç per aconseguir la integritat del mercat, i pensem que des de molts punts de vista, hem trencat amb algunes inèrcies. El dia de Sant Jordi de 2007, al Palau Moja de Barcelona, vam tenir una trobada, el Max Kanner i tots els consellers i la consellera Mieres, fins al Ferran Mascarell, que hi ha hagut en aquesta etapa democràtica, tots. I aquell dia, formalment i potser solemnament, jo em vaig comprometre a que mai faria cap pronunciament públic en contra o fent objecció a les polítiques que ells havien desplegat. I reconeixeríem que havien fet en les condicions existents el que havien pogut. I tot era necessari. I tot havia estat útil. Però que al mateix temps entenguessin i que es comprometessin a donar suport al fet que el nou centisme s'havia acabat. S'havia acabat l'etapa defensiva, l'etapa de la cultura resistent, i que anàvem a intentar comportar-nos com una cultura normal d'un país que aspira a l'homologació. Esperem que, independentment del resultat electoral de les properes eleccions, una part substancial d'aquestes polítiques tindran garantida la continuïtat, perquè penso que hem aconseguit convèncer els sectors i que ells mateixos estaran vigilants perquè el que tant esforç ha costat d'aconseguir ara no es malmeti. Per tant, aquest és una mica, en síntesi, ja dic, no la descripció de la política, que ara hem posat algun exemple, sinó quin és el fil inspirador de les polítiques que hem anat desplegant. I com que ja és prou tard, no vull cansar-vos més, només sí que quedo a la vostra disposició per qualsevol pregunta o consideració que vulgueu fer.